Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Avui és el Dia Mundial de les Síndromes de Sensibilització Central i la Fibromialgia. En parlarem al programa, però també anirem a l'Alt Urgell per conèixer un projecte cultural i veurem també un mural d'art urbà a l'Escola d'Art Ondara de Tàrrega. Comencem. Avui a Connecta Lleida Pirineus hem vingut al Centre Cívic de Capont per conèixer Fibro Lleida en el marc del Dia Mundial de la Fibromialgia. En una estona les coneixem. Avui entrarem en una classe, però en una classe qualsevol. És una classe de dansa i de dansa tradicional del Pirineu. Es duu a terme dintre del projecte Dansa't, que es va començar l'any passat, però per culpa de la Covid no es va poder dur a terme i aquest any sí s'està impulsant a diferents escoles de l'Alt Urgell. Entrarem en una classe per veure com ballen i com a través de la dansa aprenen moltes més coses. L'Escola d'Art i Disseny Ondara de Tàrrega és encara avui més artística. Després d'un any de feina, tot just ara acaben un mural de grans dimensions pintat a la façana del centre. Avui pararem amb els artistes per saber el significat d'aquest mural i de la formació artística dels alumnes. Ho hem explicat al principi, és que avui és el Dia Mundial de les Síndromes de Sensibilització Central, com la fibromiàlgia, la fatiga crònica i les sensibilitats químiques. I el que volem fer ara és marxar cap al Centre Cívic de Carpont, perquè hi ha, concretament, en Josep Cambrai, acompanyat per la entitat de Fibro Lleida. I quines són les seves reclamacions avui, en un dia tan especial? Josep, les coneixerem, parlarem i, a més, ens explicaràs coses a tindre en compte. Bona tarda, Mariví. Doncs sí, perquè la sensació és de que 4 persones comptades tenen aquestes malalties, però no és així. A Catalunya, ni més ni menys que 200.000 persones pateixen de fibromialgia, 45.000 del síndrome de fatiga crònica i 10.000 de sensibilitat química múltiple. Ara mateix ens trobem en una sala blanca. Què és una sala blanca, us preguntareu? Bona tarda, Sílvia, a veure si ens ho pots explicar. Hola, bona tarda. Mira, una sala blanca representa que és una sala lliure de tòxics, on se'ns han fet una neteja especial. Finalment es netegen amb vinagre, perquè no pot entrar tòxics, perquè qualsevol persona que tingui sensibilitat química s'ha de sentir acollida a la sala. Vull dir, si ve aquí perquè li fem un assessorament de lo que fem a Fibro Lleida, lo que no pot ser una persona amb sensibilitat química o tingui alguna al·lèrgia amb algun tòxic, amb algun químic, que surti, vull dir, intoxicada, no? Perquè produeix problemes de mal de caps, problemes digestius, sobretot problemes respiratoris, t'afecta el sistema locomotor, t'agafen com un estremolós. Això hem d'evitar que quan vinguin aquí que la sala estigui lliure de tòxics. Que sigui un ambient el millor possible per al rebre la gent, que estiguin tranquils, no? Sí. Hi ha diferents graus dintre de cada una de les malalties, oi? En fibromialgia hi ha el grau 1, 2, 3... i fins fa uns anys hi havia el 4, ara em sembla que ha quedat amb el 3. En fatiga crònica arriba fins al 3-4 i en sensibilitat química, jo et puc dir el que em van diagnosticar a mi, que va ser un grau 2, no? Però no et puc dir, estic encara una mica així. Clar, llavors és una malaltia que cada persona és un món, llavors a cada persona li afecta de manera diferent. Sí. Potser es troben casos semblants, però cadascú té el seu cas propi, no? Les tres malalties, a cada persona som un món. Vull dir, cada persona que té fibromialgia, el dolor el pot percebre d'una manera o d'una altra. Evidentment que la manera que teniu les persones que esteu sanes el percebeu d'una altra manera. Vull dir, a tu toquen així i a nosaltres no ens ho poden fer. I sobretot depèn del dia, pegues un bot perquè ens molesti a vegades estar a la roba. Pot semblar exagerat, però l'aigua de la dutxa, dutxar-nos, a vegades és un martiri, vull dir, és una tortura. Igualment el secar-te el cabell, vull dir, ja no és el dolor. A més se li assume l'agotament que representa. I a part de l'agotament, altres col·laterals que dic jo, que tenim altres satèl·lits que van rondant dintre aquestes patologies, com són colon irritable, migranyes,
m'he quedat en blanc, perdoneu. I, escolta, Sílvia, com vas entrar tu en contacte amb Fibro Lleida? Com, quina va ser la història? Bueno, pues coneixia gent i que em van dir vine que t'ajudarem i tal, i bueno, al començament vaig sentir recolzada, però llavors el boom va ser quan vaig tindre la sensibilitat química. La sensibilitat química vaig estar durant 2 anys bastant aïllada, vull dir, llavors els metges també em van recomanar de que no visqués dintre una bombolla, que en essa, pues, a poc a poc anant estant en contacte, pues, amb l'exterior, perquè el que no pots fer és quedar-te a casa amb una bombolla, amb el teu purificador, i cada 2 per 3, vull dir, quan has d'anar al metge o has d'anar aquí, pues, havies de necessitar algú que et portés, perquè no pots pujar ni amb un taxi, no pots pujar amb l'autobús, vull dir, això ni parlar, perquè et pots quedar estès al terra, vull dir, et pots marejar, has de pujar, fer l'intent, pujar, i a la segona parada havia de baixar perquè no... Uh-huh. No podia aguantar els químics, les olors que hi havia al cantó, i a vegades ja no cal que siguin només olors, a vegades un moble no fa cap olor, però les substàncies volàtils que desprèn, dic un moble com qualsevol objecte, vull dir, tot això ens fa mal a nosaltres. Llavors el que hem de fer és evitar pues, aquestes situacions, i bueno, lo que una cosa me'n va a l'altra. No, gràcies, Sílvia. També ara parlarem amb la Carme i la Natàlia de Fibro Lleida, perquè com el cas de Sílvia, hi ha molta gent que ve aquí a rebre assessorament, no és així? Sí, sí. La gent, quan els diagnostiquen, venen aquí i bueno, les assessorem una miqueta, els fem una acollida, perquè més que res volen sentir-se escoltades. Llavors, doncs, bueno, tenim també uns col·laboradors, hi ha unes persones que ens ajuden tant a nivell jurídic, tenim un assessor jurídic, tenim també una persona que ens assessora psicològicament, després també tenim un assistent social, un coach, i bueno, a nivell també tenim persones, un fisioterapeuta, i també tenim un nutricionista, perquè la part del menjar també és molt important. Hi ha botigues com el Saó que també ens ajuden, que són botigues amb menjars naturals, però bàsicament el que vol la persona és sentir-se escoltada, i moltes vegades demanem que vinguin amb els familiars, perquè és important que la família t'entengui, perquè quan tens una crisi de vegades no t'entenen, no poden entendre com fa un rato et trobaves bé i ara has d'estar ajagut al llit i no et pots aixecar ni un got. Això és el que més costa. Ara, com deia la Carme, el recolzament familiar, Natàlia, és importantíssim, o sigui, depèn de la gent que tinguis al voltant, que puguin encaminar quan tens un brot, això fa molt. Bueno, bàsicament, és que és bàsic tindre un bon recolzament familiar, perquè la persona malalta, si se sent sola, és quan no surt del pou mai més. Llavors el que volem és sentir aquell recolzament per part de la teva parella, dels teus fills, que si tu estàs molt invalidant, que puguin donar-te un cop de mà i sentir, pues, bueno, que et donen aquella força, no?, per sortir d'aquella crisi tan forta, bàsicament. I quins consells ens donaríeu a la gent que no estem tan informats d'aquest tema, que està una mica invisibilitzat, i què ens podríeu donar per a donar-ho a conèixer més? Bueno, a veure, s'ha intentat fer-ho de moltes maneres, no? A nivell de televisió, a nivell fer campanyes. Ara, degut al Covid, tenim el problema que no podem fer molta difusió. Clar, llavors hi ha persones que pensen al millor que hem desaparegut del tot, perquè clar, a veure, una vegada que no pots sortir al carrer a fer un crit, la gent, doncs, bueno, pensa que això ja està, ja hem acabat, ens sentim sols, i no, estem aquí per donar recolzament a tothom que ho necessiti, i seguirem, vull dir, amb Covid, sense, seguríssim. Doncs moltes gràcies, ja heu sentit les seves històries. Amb el Covid encara ha quedat més invisibilitzat, com moltes altres malalties, però aquí segueixen amb força lluitant, i si voleu saber més, veniu aquí i us escoltaran. Gràcies, Josep, sobretot per aquestes recomanacions, aquestes dones i algun home que se sent molt sol en aquest moment que el diagnostiquen i que els hi diuen que tenen algun tipus de patologia com la que avui hem parlat. Gràcies, que vagi molt bé.
Cada dia a aquesta hora connectem amb la redacció de Lleida Televisió perquè ens facin un avanç informatiu. Avui s'han fet realitat les meves plegàries. Tinc a Eva Cortijo aquí al meu costat perquè ens expliquis una mica quins seran els titulars que Marc Piqué ens oferirà a partir de 2:15 del vespre, no? Sí, sí, un plaer. M'ho has dit? Vinga, va, avui fem un directe aquí i des del plató del Connecta Lleida Pirineus, que tenia ganes. Doncs mira, un dels temes centrals avui és la vacunació dels temporers, les entitats agràries, les empreses agroalimentàries, estan molt contents perquè Salut ha dit que doncs que sí, que es vacunarà als temporers que estiguin en situació de vulnerabilitat. És una vacunació que es començarà amb la vacuna amb Janssen, que és la monodosi, i que anirà paral·lela a altres trams de vacunació, com per exemple el tram 40-49. Perfecte, és una de les bones notícies, i a més tothom, jo crec que aquí respirem amb tranquil·litat. Sí, perquè el que es volia és tenir una campanya tranquil·la. De fet, Salut té altres dues potes per aquesta campanya, com és la visita i l'assessorament a les empreses i també els cribratges que es fan temporalment i cada cert temps per anar controlant una mica aquesta campanya. Hi haurà més notícies destacades, no? Sí, sí, en tenim. Mira, en tens per triar remena avui. Te parlo també de la nit dels museus, que es recupera aquest any. Podrem sortir als museus i entrar als museus. A Lleida hi ha nou equipaments, a Lleida Capital n'hi ha molts més repartits pel territori i el que fan és de tot. Tens visites guiades, tens actuacions musicals. El que sí que és veritat que es necessita tot, en aquest cas, que necessitarem la reserva prèvia, i amb un horari que anirà fins a les 9 del vespre. És una mica el que ens toqui ara, però una alegria poder recuperar totes aquestes activitats tant a Lleida Capital com a la resta del territori. A més que és una activitat molt maca i que molta gent descobreix els museus de casa nostra. Si tots els que van als museus el dia de la nit als museus anessin habitualment, es podrien conservar molt millor i moltes més obres. Doncs aquesta és una altra dels temes que destacarem. També explicarem una altra activitat que aquí a Lleida, sobretot a Lleida, ens agrada molt, l'Aplec del Caragol. Molt bé. Que no el tenim perquè no es pot fer, però sí que tenim les jornades gastronòmiques de l'Aplec del Caragol. Comencen aquest divendres, hi ha un munt de restaurants que s'hi han apuntat, per tant, tens un menú de caragol amb vi, i doncs això és per anar fent boca, per veure si després a l'estiu es pot fer aquest Aplec del Caragol, que en cas de no fer-se tampoc enguany ja seria el segon any consecutiu. Esperem que enguany sí, perquè si no la gent de l'Aplec no sé si ho aguantarà 2 anys consecutius sense l'Aplec. Sí, sí. I després també anirem a Àger. Àger han reobert després d'un any, imagina't, la residència de dia per la gent gran. Ofereixen 6 places de moment perquè s'han hagut de reestructurar i fan diferents activitats. Pel poble és una molt bona solució perquè va estar tancada per un brot que van tenir important. A més, un brot malauradament molt greu en el seu moment on van perdre la vida diferents persones, o sigui que des d'aquí també molts ànims. Sí, sí. No parles d'esports avui? Ara anava a l'Omer! En tinc 2 apunts d'esports. El primer és la raó per la que l'informatiu avui hi haurà 2 connexions, una a les 8 i una a la mitja part, i l'informatiu a les 11. Bàsquet. L'ICG Força Lleida juga contra l'Ourense, recupera un partit que es va haver d'ajornar, i els lleidatans serà, en teoria, l'últim partit a casa. Han demanat que l'afició hi vagi perquè el que necessiten és guanyar, perquè encara poden optar tot, des d'estar dalt a baixar, que esperem que no, clar, evidentment. I un altre punt, a veure si te'l saps. Ui, ja saps que jo suspenc en esports. Si te'l dic, aquest migdia Saúl Cravioto serà l'abanderat espanyol. Ah, molt bé! No serà l'únic, per primera vegada en la història hi haurà 2. Has emocionat. Sí, veus? És que per això t'ho he dit. La seva companya serà la Mireia Belmonte. Ai, molt bé. Són els 2 abanderats aquest any de l'expedició espanyola. Un Saúl Cravioto que farà els seus quarts Jocs Olímpics. A més, t'he de dir que ja aquest nom, el del Saúl, el lleidat de Saúl Cravioto, ja va sonar abans de l'any passat, els anteriors, semblava que la cosa... Doncs ara, així, m'agrada pensar moltíssim. Seran els seus 4 jocs, 4 medalles, 2 ors, 1 plata i 1 bronze, abanderat amb Mireia Belmonte. No sé on se tatuarà si s'emporta una altra medalla, ja li preguntarem. Home, és gran tot ell. Sí, sí, sí. Eva Cortijo, avui amb un informatiu especial a càrrec de Marc Piqué. A les 8 un abans, al descans del partit de bàsquet, un altre abans amb alguna cosa que hagi passat en aquest interval, i ja a les 11, després del diari de nit, l'informatiu. No us quedeu a redacció, baixeu al Connecta Lleida Pirineus per fer el directe, per l'avanç informatiu. Ja ho negociarem, això. Molt bé, gràcies, Eva, que vagi molt bé. Nosaltres hem de continuar el nostre viatge. Sí, aneu, aneu.
Doncs tornem com cada tarda a continuar viatjant, encara que sigui des del plató i també amb els nostres companys que estan al territori. Anem a conèixer el projecte Dansat. Consisteix en dedicar un temps de l'horari escolar a practicar la dansa i els balls tradicionals. I així, a banda, tenen tots els beneficis, els físics i els emocionals que comporta. Serveix perquè els alumnes coneguin la cultura del Pirineu d'una millor manera possible, i és que vivint-la en primera persona. Avui hem anat a un d'aquests centres, millor dit l'Eva i en Jofre, per veure què fan aquestes sessions de dansa i, sobretot, que ens expliquin com ho viuen els més joves. Jofre, ballaràs o no ballaràs? Hola, Mariví, bona tarda. Doncs amb l'Eva ens hem movent una mica, gairebé sense adonar-nos-en. Som aquí i com ho fan ho podem veure justament aquí darrere nostre, espero que em sentiu, perquè aquesta és una de les escoles on es fa aquest projecte, una de les 7 escoles on es fa, i de fet som privilegiats perquè aquesta sessió és extraordinària. Ells normalment la fan en horari lectiu i avui han vingut a fer-la una mica per nosaltres, ho hem de dir. El qui imparteix aquestes classes és l'Ivan Caro, que fa aquestes sessions a tots els centres on es fan, i ara li robarem uns segons. Ivan! A veure, explica'ns, què esteu fent ara mateix? Doncs, respira, respira. Sí, respiro, per què? Doncs mira, ara estem fent una de les sessions del projecte Dansat, que és un projecte que estem fent a les escoles de la Seu i Comarca, on ensenyem a través de la dansa el nostre Pirineu. És com una excusa perquè els nens i nenes de la Seu i Comarca coneguin i estimin una mica més el nostre territori. I ho fem amb l'excusa, perquè no deixa de ser una excusa, que és ballar, la dansa. I quina dansa és aquesta concretament ara que estem fent? Doncs mira, és una dansa que es diu Zaspi Jausíac, perquè veiem danses del Pirineu. Però bé, el Pirineu és molt llarg, no només ens hem de centrar en el Pirineu català. Parlem d'Occitània, parlem d'Aragó i també parlem d'Euskadi. I comencem una de les sessions ballant Zaspi Jausíac, que és una dansa del País Basc, d'Euskadi, on fem que els nens aprenguin a ballar aquesta dansa, aprenguin els números en euskera i aprenguin una mica més d'aquella part del Pirineu. I això, a més, ho feu en horari lectiu, que això és important, no? Aquest seria com una de les característiques més boniques d'aquest projecte. Després de picar molta pedra, des de l'Escola Folk del Pirineu, hem aconseguit que la dansa tradicional entri en horari lectiu, perquè ja ho vam intentar fer en horari extraescolar, i què passava? Que no hi havia gaire quòrum. I fent-ho així, fas que tothom, però tothom, pugui ballar danses. No a tothom no li agrada ballar, a tothom, però realment fem unes sessions molt relaxades, molt tranquil·les, perquè disfrutin i gaudeixin de la dansa. Sense cap idea de la perfecció, no, sinó de ballar, gaudir i conèixer el Pirineu. Clar, doncs mira, espera, anem ara, tornem en tot aquest moment, Ivan. Anem ara a parlar amb algun d'aquests balladors i balladores. A veure, amb qui podem parlar? Parlarem amb l'Ona. L'Ona pot venir aquí, o ens acostem amb ella. Ona, què tal? Bé. A veure, estàs aquí cansada. Aquestes danses que feu, què és el que més t'agrada del que feu? Que podem aprendre moltes coses noves ballant i que a sobre podem aprendre números com Zaspi, per exemple, que és 7 en basc, i alhora és molt divertit a l'hora de ballar. Clar, perquè no només balleu, feu moltes més coses, no? I escolta, i a més, vosaltres ja porteu 3 sessions, no? Sí. Per tant, ja us ho coneixeu una mica, no? Això ja ho heu assajat bastant. Sí. I després voleu fer alguna representació d'això o ja veureu, a veure si... No ho sé. Bueno, a veure, l'Ivan després ens explicarà, perquè crec que alguna cosa té pensada. Gràcies, Ona. I parlem ara un moment amb una de les professores implicades en tot això, és la Bàrbara. Bàrbara, què tal? Molt bé. A veure, respirem tots aquí una miqueta. Una mica, merci. Explica'm això, més enllà d'aquesta sessió que fan, com ho treballeu vosaltres a l'escola, tot el tema de la dansa, la música, quines eines us dona aquesta sessió? Doncs ens dona moltes eines, primer perquè els nens ja queden endinsats en el món de la dansa folk, i aprofitem per treballar d'altres àmbits, perquè com ja l'Ivan ens explica d'on provenen, les de la zona del Pirineu, i aprofitem tots aquests continguts per integrar-los en la matèria de l'escola, del mateix currículum, vamos. I en els infants, què els hi aporta això? Vull dir, ells ho esperen també amb ganes a aquesta classe? Bueno, a mesura que l'han anat coneixent o que han anat fent més sessions, com ho afronten? Doncs en tenen moltes ganes, perquè de fet és una dansa molt propera a la zona on viuen. L'Ivan ho fa superbé,
els atrau molt, té molt de ganxo i estan super motivats, perquè ja esperen que vingui la següent sessió, doncs a veure quina dansa faran, i fem una mica de refresh també en les sessions diàries, bueno, setmanals, per a veure si, no, si ja així ho recorden i ja saben més o menys on aniran, no? Clar, i això ho acabeu aquest divendres, però la idea és poder-ho continuar, sí, més endavant. Sí, la idea és continuar-ho. No, ja s'acaba el curs, però bueno, quan comencem al setembre, és reprendre una mica el que s'ha fet aquest curs i a veure per on continua el projecte i seguir fent la dansa folk i integrat en les sessions de música. Perfecte, doncs moltes gràcies, Bàrbara. Doncs res, Mariví, bueno, ja estem veient aquí com ballen, de fet podríem callar i observar una miqueta perquè ells són els protagonistes del dia d'avui. Anirem un segon més a l'Ivan per veure com ha de continuar tot això, el que ens deia ara la Bàrbara. Ivan, a veure, tornem a interrompre aquí. No passa res. A veure, digue'ns, totes aquestes escoles on s'han fet les sessions, voleu fer alguna cosa més a part d'això, cap on anirà ara? Aquest any serà difícil també, però la idea és fer un dia Pirineu, on tots els alumnes de cinquè i altres cursos que participen al Danset ens trobem per fer un dia Pirineu, on la idea és fer alguna activitat on els nens i nenes aprenguin alguna cosa més del Pirineu i que puguem ballar les danses que hem après amb música en directe i tots junts, d'una manera que ens puguem conèixer amb les altres escoles, que puguem crear doncs, sinergies amb altres projectes. I bé, doncs l'excusa serà menjar, ballar i aprendre més del Pirineu. És a dir, un dia rodó, a veure si ho aconseguim el proper any. Doncs hi serem segur, Ivan. Moltíssimes gràcies. I acabem ara que acaba la música, com acabeu, no?, també totes aquestes classes ensenyant un instrument tradicional del Pirineu. Exacte. Mira, nosaltres, a totes les sessions, a part d'ensenyar moltes coses de ballar i moltes coses de característiques i coses del Pirineu, sempre acabem les sessions ensenyant més cultura, instruments i danses i músiques que es ballaven i es tocaven al Pirineu. Avui he portat aquests nens el bot d'Aran. El bot d'Aran és un instrument de la Vall d'Aran superbonic, que és un instrument que s'utilitzava per entrar les vaques. I sonava així. Doncs ens quedem amb aquest soroll i amb aquest instrument, veient com acaba la classe de dansa. Jofre, moltíssimes gràcies. Fins demà. El que fem nosaltres ara mateix és parlar de que el diumenge teniu una cita amb aquestes noces reials. Us recordem que són unes noces molt especials de Ramon Berenguer IV i Peronella d'Aragó. Moment ara d'anar fins a Tàrrega, perquè ens està esperant el nostre company, en Gerard, per parlar amb diferents protagonistes, perquè han fet, després d'un any de gestació i de recerca, un projecte artístic i pedagògic que està liderat per Lili Bric, aquesta artista que ens l'estimem tant. Gerard, estàs molt ben acompanyat i, a més, podrem veure aquest mural. Doncs sí, bona tarda, Mariví. De seguida veurem aquest mural que encara està en procés, s'estrenarà el dia 19 en un acte molt esperat perquè, com bé dius, ha sigut un any, de fet un any i mig, d'un projecte que han tingut molts entrebancs però que per fi podrà tirar endavant, un projecte que ens explicarà doncs, un dels responsables. Bona tarda. Molt bones. Bé, ens expliques de què ha tractat aquest projecte. Bueno, de què tracta perquè encara no s'ha acabat. Aquest projecte encara està en marxa. Aquest projecte va començar el primer semestre del curs passat. Vam contactar amb la Lili Bric per a que si ens pugui fer un taller pels nostres alumnes i juntament amb el Pere Joan, el nostre director, vam inclús mirar el lloc on, a part del taller, ens pogués la Lili, aprofitant la vinentesa, realitzar algun mural. Aleshores, amb la pandèmia es va dilatar tot i vam aprofitar i replantejar-ho tot per transformar-ho en una experiència pedagògica i vam involucrar els nostres alumnes. La Lili va posar deures als nostres alumnes, els va fer un estudi cromàtic de quina paleta podien treballar, sobretot de com percebien l'escola i de quines propostes podien realitzar. I a partir d'aquí va anar sorgint i començar un projecte que ha anat mutant i evolucionant, com us explicaran l'Eric i la Lili. Bé, com bé has dit, han participat els alumnes en aquest projecte i ha participat gairebé tota l'escola i fins i tot a l'estona de pati aquí, la mitja hora del pati, hi ha hagut música, hi ha hagut una amenització durant la realització d'aquest mural, no? Sí, de fet, la proposta parteix de les propostes dels mateixos alumnes, vull dir, la proposta que es farà finalment. Per tant, hi ha una involucració directíssima de l'alumnat i, per tant, també volíem que fos una celebració conjunta de la comunitat de tota l'escola d'art
que estigués present en la realització del mateix mural. I per això hem fet un mini cicle de concert en què els mateixos alumnes surten aquí al balcó a actuar durant les estones del descans per a donar suport a l'Eric i a la Lili. Vale, doncs moltes gràcies, que vagi molt bé aquesta inauguració. De què simbolitza, que realment què simbolitza aquest mural, com s'ha realitzat? Doncs ens explicarà millor primer l'Eric, que ens explicarà aquesta tècnica tan especial, no? Sí, hola, bones. Doncs bé, la tècnica aquesta que estem realitzant aquí és pràcticament un experiment, ja que vol reflectir el que representa l'escola, que s'experimenta en tècniques artístiques i de disseny, i és la realització, no?, d'utilitzar tècniques antigues i contemporànies a la vegada, no?, aprofitant materials que hi ha avui en dia al mercat que ens donen aquestes característiques i llavors donar-li un altre caràcter, no?, un caràcter més volumètric, més escultòric, i a la vegada pues, les tècniques que agafem una mica com a referència serien l'esgrafiat, el fresc, no?, pintura al fresc, perquè apliquem els pigments d'una manera similar. Doncs moltes gràcies. Bé, què simbolitza? Ara sí, què simbolitza aquest mural? Ens explicarà la Lili, que és l'artista principal, juntament amb l'Eric també, però sí. Una tècnica molt diferent al que anaves realitzant, no? Sí, bé, quan em va trucar el Gero, francament vaig pensar, ostres, quina il·lusió, perquè l'Ondara és l'escola on volia anar jo quan era adolescent. Vaig fer el batxillerat i després volia venir aquí, però estava molt lluny de casa i no m'ho podia permetre. Llavors dic, ostres, l'Ondara, pintar la façana, que guai. Però vaig venir, el Gero em va ensenyar totes les instal·lacions, em va encantar tot i sobretot la part de volum em va deixar al·lucinada, perquè les instal·lacions són molt maques, és un espai molt gran on passen moltes coses i el volum crec que és algo que estic tenint en compte. Entre totes les arts que hi ha aquí i disciplines, crec que el volum és algo que desconec al 100%, però és rellevant, és molt rellevant a l'escola. Per tant, me tenia que adaptar i per què no endinsar-me en un estil diferent al que faig, que seria productiu i seria molt didàctic per a mi, sobretot, seria interessant. Llavors vaig plantejar que necessitava ajuda als professors de volum i em van dir, presentarem un professor que en sap i que segurament te pot ajudar, i me trobo l'Eric Smith. Per tant, ara els dos hem creat aquesta obra, que francament és superinteressant per tothom, i sobretot ho estem passant superbé perquè l'escola és una gran família i bueno, estem molt acollits. Vale, doncs moltes gràcies, ja veieu, Tàrrega sempre aposta per l'art i per la cultura. Doncs felicitats a la Lili i a l'Eric per el que estan fent, per aquest mural tan meravellós. Moltíssimes gràcies, Gerard. Fins demà. I puntuals, arriba el punt final del programa i avui ho farem recordant que és el dia de la fibromiàlgia, però també és el dia internacional de les infermeres. I és per això que avui volem acabar amb unes imatges del dia de la inauguració del monument que trobaran a la ciutat de Lleida en homenatge precisament a la mare de la infermeria.